Som-hi. Em sap greu dir-los que no estem parlant de cap fet revolucionari. Em sap greu dir-los, en termes, diguéssim, d'escoles clàssiques d'economia no té sentit parlar de les rendes del treball i dir que les persones, diguéssim, més riques viuen, són els que tenen les rendes del treball més altes, no. Qui tenen, les persones més riques i que tenen més acumulació de diners i qui acumulen per despossessió són els que viuen de l'economia especulativa, que reparteixen dividends i que tenen rendes del patrimoni. Per tant, jo crec que això, la moció que presenta Esquerra Republicana és un pedaç interessant, ara entraré, és un pedaç segurament necessari, però diguéssim, en termes genèrics no és revolucionari. Revolucionari seria socialitzar els mitjans de producció, fer una banca pública, redistribució de la riquesa i de tots els béns. Això seria un canvi absolut de les condicions materials, no? Això és una mesura de la socialdemocràcia més clàssica. Arrel de la crisi sistèmica que hem viscut tant a casa nostra com arreu d'Europa, les classes populars del nostre país han vist com els nivells salarials i el poder adquisitiu baixava com feia molts anys que no passava. Arrel de la refundació del capitalisme al continent europeu, hem vist com els drets de les classes populars veien retallats fins a límits insospitats. Vostè deia, senyor Aldo Ciprián, s'ha de perseguir la pobresa, sento dir-li la notícia que perquè hi hagi un ric hi han d'haver-hi molts pobres i aquesta norma és inalterable arreu del planeta. Actualment aquesta bretxa salarial, escletxa salarial existent entre les persones que menys cobren i les que més cobren és abismal, indigna per qualsevol societat. És per això que veiem amb bons ulls aquesta proposta de limitar els sous de les trams més alts i que no puguin cobrar més de 12 vegades el sou de la persona que treballa en una escala salarial evidentment més baixa, i 12 encara ens semblen masses. Però aquesta escletxa, aquesta bretxa salarial, no només té com a causa el model productiu que adopten les empreses. La crisi, això s'ha de dir, que va explotar a les nostres economies fa uns 10 anys, el rescat bancari pagat amb els diners de totes les arques estatals, les reformes laborals, molt important, que han ajudat a precaritzar i que tenien un objectiu clar de precaritzar encara més els llocs de treball, a causa de les receptes d'autoritat, d'austeritat, més que les receptes, les imposicions d'austeritat de la Unió Europea, són algunes de les causes que ens han portat a l'empobriment de la majoria de la població. Per això dèiem que entenem que aquesta proposta és un pedaç en un sistema econòmic productiu que no aposta pel benestar, i especulatiu afegiria, que no aposta pel benestar de les classes populars i que no busca la igualtat i l'equitat sobre les persones que conformen aquesta societat, sinó allò que deia el representant del PP, incentius, o la lectura inversa, si vol, la més pessimista, el darwinisme social. Els que tenen incentius, es pot parlar sempre de les capes més altes, però en general el que hem de parlar per més massives i més exteses és de les capes més baixes, aquelles que li diuen, si tu no acceptes aquesta feina i no acceptes aquesta precarietat, no pateixis perquè darrere teu n'hi ha 25. I aquests són, em temo, la majoria de la població de la nostra societat i del planeta. Em sap greu ser grandiloquent, però crec que s'ajusta a la realitat numèrica. Com a primer pas cap a la finalització dels abusos econòmics de les persones que han estat en càrrecs directius a les empreses, on en plena crisi s'han apujat els sous, mentre en alguns casos acomiadaven massivament les persones treballadores i en altres casos les empreses eren rescatades amb diner públic. No oblidem mai Rato i, diguéssim, els seus augments de sou. Veiem que aplicar el límit salarial a les rendes més altes és necessari. Però també entenem que si es vol caminar cap a una societat justa, s'han de fer canvis estructurals, profuns, que ens facin avançar cap a noves legislacions i institucions que garanteixin la igualtat efectiva i que apostin per potenciar la cultura del bé comú. Per tant, donarem suport a aquesta moció, com ja hem dit abans, però som plenament conscients que si realment volem aconseguir caminar cap a l'erradicació de la pobresa, de la injustícia social que ens ha tocat viure i que vivim, hem de canviar el sistema econòmic i polític i nosaltres seguirem treballant incansablement per aconseguir-ho. Gràcies.